Hola, gràcies a tothom que ha vingut. Termineu, em sembla que anem una mica retardats. Simplement agrair al Cinema Girona i també els convidats que han vingut. Jo us vull traslladar a part de la Pilar i també meva, que no ha pogut vindre, ens va avisar ahir que estava fora de Barcelona i era impossible vindre. Després de la projecció farem un col·loqui, ens podeu preguntar tant a mi com a alguns dels convidats del documental el que us sembli bé. Moltes gràcies. Aleshores, aquella declaració del Concili Vaticà II, la nostra Aetate, és una declaració que pretén tallar l'herba de l'antisemitisme, però no l'arrenca, perquè diu: encara que les autoritats jueves amb els seus seguidors van reclamar la mort de Crist, aquesta és l'arrel de l'antijudaïsme. Allò que ve després, que diu que els jueus de l'època i els jueus contemporanis no eren responsables de la mort de Crist, això és de pota d'am. És evident que els jueus de Roma i els de Tarragona no eren responsables de la mort de Crist. El Concili Vaticà no ha arrencat les arrels de l'antijudaïsme, perquè això, que les autoritats jueves amb els seus seguidors van reclamar la mort de Crist, és una falòrnia històrica, és una tremenda falsedat històrica. Cap persona coneixedora de la història de l'època, lectora de la Bíblia, lectora de Flavi Josep, lectora del Talmud, lectora de Tàcit, cap persona podria sostenir històricament, primer, que el tribunal jueu va condemnar a Jesús perquè es proclamava Messies. Cap norma jurídica d'Israel condemna a una persona perquè es proclami Messies. Segon, que el van condemnar a mort en creu, no. No. El judaïsme tenia 4 maneres d'executar, i totes amb la condició que la mort fos ràpida. Els jueus no condemnaven a ningú a la crucifixió, i que els jueus van demanar a Ponç Pilat que crucifiqués a Jesús. Això és absurd. En tota la història d'Israel no registra ni un sol cas en què els jueus hagin lliurat un jueu a l'enemic. Per tant, això és una falòrnia històrica que ha tingut gravíssimes conseqüències en els darrers segles. I voldria precisar, abans d'acabar breument, que si no s'arrenca d'arrel, la mala herba pot tornar a créixer. I us en donaré un exemple, que alguns ja el sabreu. Fa uns anys, un professor als Estats Units va fer un experiment terrible amb els seus alumnes d'últims cursos de batxillerat, i durant tot un any d'endoctrinament successiu i suau els va convertir en feixistes. Després els va retornar a la realitat. D'aquest fet històric se n'ha fet una obra de teatre. Aquesta obra de teatre, amb el títol de La Onada, es representarà aquí a Barcelona el mes de maig, al Teatre Lliure de Gràcia. Us ho voldria veure tots, i que aquesta conversa que tenim aquí la tornem a reproduir davant d'aquesta obra, que ens ensenya una cosa terrible, que si les arrels de l'antisemitisme no s'arrenquen, poden tornar a brotar. Gràcies. I encara una ultimíssima cosa. Sobre aquest tema he escrit un llibre. Fa un any l'he acabat. Es titula ¿Quién mató a Jesús? La patraña del pueblo de Icida. No he trobat editor. Si algú el vol, aquí el té.
que penso sobre el tema és el que surt a la pel·lícula. Per tant, més que tornar-los a dir el que penso sobre el tema, els diré què penso de la pel·lícula, que és la novetat d'avui, diguem-ne, és el valor afegit d'avui. Jo voldria fer dos elogis de la pel·lícula. Dos elogis a dues decisions preses per la pel·lícula que em semblen molt bones. Primera, aquesta mena d'enquestes de carrer, que aconsegueixen desmuntar un argument que la pel·lícula es trobarà en la seva promoció. Escolti, vostè ha fet una pel·lícula sobre l'antisemitisme i l'antisemitisme no existeix. O no existeix ara, o no existeix aquí, o no existeix ara i aquí. Vaja, t'ho trobaràs. Si no t'ho has trobat ja, t'ho trobaràs. Posar aquestes imatges, posar aquestes opinions tretes del carrer, ens indiquen que sí que existeix. I que existeix d'una manera viva i que existeix d'una manera estesa. I existeix d'una manera que no necessita ni tan sols saber. És un antisemitisme que no neix del judici, sinó del prejudici. És molt clar en algunes respostes. Diu, aquells, els palestins, com se'n diuen, que són els israelians, no, això és catolicisme. Es veu l'extraordinària ignorància. Per tant, si hi ha ignorància i s'emet un judici, és que aquest judici és previ a saber, és prejudici. Per tant, primera bona... Algú dirà, ostres, tu, això t'ho podies haver estalviat, que només sortissin els que sortim de savis, diguem-ne. No, no, els altres eren imprescindibles. Perquè si no, l'objecte passa a creure's que és un objecte arqueològic o un objecte històric. Anem a analitzar una cosa que hi va ser. No, no, anem a analitzar una cosa que hi és. Segon elogi. Jo crec que la pel·lícula fa una cosa fantàstica, que és aquesta mena de fer períodes de l'antisemitisme. El religiós, el polític i el, diguem-ne, l'actual molt vinculat amb el Pròxim Orient. Això està molt bé. Això de l'antisemitisme és com la grip. Quan trobes la vacuna per una, muda i en surt una altra. Però continua sent la grip. En aquests moments, l'antisemitisme religiós jo crec que és inexistent, o és ínfim, o és insubstancial. Si no hi hagués hagut una època antisemitisme religiós no tindríem el d'ara. Però si ara cremen la sinagoga de Barcelona, no diràs, hosti tu, això han sigut uns catòlics reticents. No, si tu veus foc a la sinagoga de Barcelona, no penses que és un comando catòlic. Penses que és els fatxes o els hiperprogres, però no penses que són els catòlics, uns tios que han sortit de missa i han anat a cremar la sinagoga. Però si no hi hagués hagut això, no hi hauria hagut l'altre. I si no hi hagués hagut l'antisemitisme polític, no hi hauria una part de l'antisionisme actual entès com una de les variants, una de les grips que s'ha reencarnat en una nova forma. Per tant, aquesta triple em sembla molt bona. Perquè quan escarbem en la pràctica ens surten les tres però al revés, com passen els arqueòlegs, el més modern a dalt i el més antic a baix. Jo crec que en aquests moments el debat religiós, és apassionant, però em sembla que no és el que mou l'antisemitisme realment existent, sense aquest no hauria existit l'altre. El polític ha estat en part superat per la vergonya d'Auschwitz. Em sembla que ho diu l'Albiach molt bé. Escolti, després d'Auschwitz no es pot ser antisemita. O no et pots proclamar antisemita. Em sembla que Alfons Retzori té escrites unes memòries que diu Memòria d'un antisemita. I és un llibre bonic, és un llibre que està bé, és un llibre... Abans d'Auschwitz, proclamar-te antisemita podia ser gairebé un joc intel·lectual. Després d'Auschwitz, proclamar-te antisemita és carregar-te sobre les espatlles 6 milions de morts. Per tant, l'antisemitisme polític hi és, però és vergonyant. Però encara hi és. I jo crec que en aquests moments el que tenim per damunt de tot és aquest altre antisemitisme que confon la qüestió israeliana amb la qüestió jueva, que s'equivoca amb els noms, que utilitza les paraules mal utilitzades i que és realment el que hem de, no diria combatre, el que hem d'intentar portar-li la contrària amb arguments. Per tant, jo, la funció en un dia com avui, més que tornar al tema, que també ja ho he fet involuntàriament, és agrair-li al director l'esforç, però també la manera. No n'hi ha prou amb l'esforç si l'esforç no surt bé. I jo crec, jo m'ho miro perquè m'interessa, però a vostès segur que també els interessa, jo crec que no només hi ha un esforç, no només hi ha una voluntat, sinó que a més li ha sortit bé. I per tant, moltes felicitats. Gràcies. Bona nit. Estem davant una pel·lícula documental que ja era hora que la tinguéssim a Barcelona i al nostre país, a Catalunya.
perquè ja va haver una primera generació, i ara deixem les pel·lícules documentals per passar a les pel·lícules de ficció, tot i que es basaven en fets reals. Hi ha una generació que va veure, o va poder veure potser, Anne Frank, el diari d'Anne Frank, a més de dirigir-lo, va poder veure de Charles Chaplin, el gran dictador, que de fet no parlava de l'Holocaust, sinó allò previ, diguem-ne, o inclús alguns, però molt pocs, tot i que això s'ha vist més recentment, podien haver vist aquella pel·lícula documental que era Nit i Boira. Una altra generació que va veure la llista de Schindler, La vida és bella, El pianista, i de fet quan algú al carrer li preguntes si se'n parla molt o poc de l'Holocaust, diu no, si se'n sap molt de l'Holocaust. I saber molt de l'Holocaust a Catalunya i a l'estat espanyol és haver vist, de fet, aquestes tres pel·lícules que acabo de mencionar. La vida és bella, La llista de Schindler i El pianista. O sigui, molta gent pensa que saber de l'Holocaust, que és el punt, podríem dir, més tràgic de tota la llarga història de l'antisemitisme, de fet és conèixer aquestes tres pel·lícules. Una generació més jove doncs ha vist El noi del pijama de ratlles o bé l'ha llegit als instituts, i el que no trobem mai a Catalunya i de fet arreu de l'estat espanyol és pel·lícules documentals com la que avui acabem de veure, L'Estigma, i amb això li vull agrair molt a Martí Sans, el seu director, precisament haver-ho fet. Jo tinc a casa meva algunes pel·lícules documentals d'aquest estil, fetes a França, un les pots trobar als Estats Units, les pot trobar a Gran Bretanya, les pot trobar en molts llocs, però mai a Catalunya trobem el que, de fet, i en això demostra haver estat una persona emprenedora i haver estat, de fet, pioner, una pel·lícula documental que abordi això. I ara vull enllaçar-ho amb una vivència, ara us explicaré unes breus anècdotes, però que mostren la vigència plena de l'antisemitisme. Jo recordo fa anys enrere, en un dels cinemes, unes sales de cinemes d'aquí de Barcelona, haver anat a veure El Mercader de Venècia, i recordo una cosa que em va frapar, que hagués estat impensable en cinemes d'altres països del món. I és que quan en la imatge del Shylock, del jueu, diguem-ne representat en aquesta obra de Shakespeare, posada en el cinema, la gent reia, justament reia la imatge estereotipada. O sigui, una cosa que no trobaríem en altres països d'Europa. I això per què succeeix? Entre altres coses perquè a molta gent li causa sorpresa conèixer que ara al segle XXI, no a l'edat medieval, ara al segle XXI, el tercer col·lectiu que pateix més rebuig social a l'estat espanyol és justament la comunitat jueva, el tercer. El primer continua sent el poble gitano, i fixin-se que primer i tercer no són col·lectius immigrats, són minories culturals immerses en la societat catalana i a l'estat espanyol. El poble gitano pateix, és rebutjat pel 67%, i estic parlant de dades d'adolescents. Estic agafant la franja d'edat de l'ESO, o sigui, de 12 a 16 anys. No estem parlant de gent molt més gran, els adults, no, estem parlant dels adolescents que encara ni tan sols tenen la majoria d'edat. El 64% d'adolescents rebutja a la comunitat àrab musulmana, ho posen com un poti-poti i com a tal no rebutgen, i el 57%, sí, més de la meitat dels adolescents catalans i espanyols rebutgen el poble jueu. Llavors, això, diguem-ne, ens ha de motivar justament fer pel·lícules documentals com aquestes, fer accions, i això, en definitiva, és el que jo a vegades faig tenir petites enquestes en cursos o formació que dono en gestió multicultural. Jo els dic, a la meitat més o menys del curs, o sigui, quan ja portem unes 25-26 hores, gent que, per tant, ja comença a estar formada, porta Déu-n'hi-do treballant el tema de la gestió multicultural en general, i els dic unes frases, i que m'identifiquin més o menys en quin àmbit ideològic la posarien. Llavors, per exemple, hi ha una que diu l'esclavitud del capitalisme internacional i dels seus amos, els jueus, i em diuen, això un comunista, una persona d'esquerres, una persona d'extrema esquerra, això està extret del Mein Kampf de Hitler. Per tant, fixin-se com els extrems utilitzen discursos molt semblants, per no dir idèntics. Una altra frase, diguem-ne, que aquesta més actual, que ve a dir los descendientes de los mismos que crucificaron a Cristo se adueñan de las riquezas del mundo, una minoría se adueñó del oro del planeta. I això em diu, home, una persona cristiana, això ho va dir l'Església Catòlica, això ho va dir
un discurs de Nadal, Hugo Chávez. I una de les 20 frases que els dic, només en diré 3, dic la tercera, diu: Israel és l'aliat dels Estats Units, el principal líder de la globalització. Nosaltres ens inclinem a donar suport als adversaris d'aquest pol polític, Iraq, Índia, els països de l'Europa de l'Est. I aquí em diuen una persona d'esquerres, una persona comunista, una socialista, la Xina, diverses respostes. Això ho diu un dels líders de l'extrema dreta francesa. Per tant, fixi-se que el discurs, tant a esquerra com a l'extrema dreta, respecte al que seria l'actual o principal manera d'estereotipar el poble jueu, que és a través del discurs antisionista, amb el matís que és veritat, no totes les crítiques de l'Estat d'Israel són antisemitisme, però l'antisemitisme avui en dia utilitza les crítiques de l'Estat d'Israel com a principal vehicle o llenguatge per fer-ho. Doncs aquí trobaríem una d'aquestes mostres. Aquesta, i ara us explico una anècdota que molt poca gent sap, aquesta és una de les raons que em va motivar en l'any 2005 a proposar en els diversos partits polítics i a diverses persones que donessin suport perquè el que finalment va ser així, que l'Estatut de Catalunya, avui en dia, en l'article 40.8 de l'Estatut de Catalunya, posa que els poders públics, per tant això implica Ajuntament, Generalitat de Catalunya, Consells Comarcals, etc., els poders públics han de promoure polítiques que erradiquin, a més del racisme i la xenofòbia, que això tots els diputats en havien pensat. Doncs entremig d'aquestes dues paraules vaig proposar, i finalment així està recollit avui en dia en l'Estatut de Catalunya, que també, s'havia d'erradicar l'antisemitisme. La cara d'estranyesa d'alguns polítics va ser molt gran, suposo que per no quedar malament davant d'altres van donar suport tots els partits polítics amb això, no només els que per motivació volien fer-ho. Però la cara d'estranyesa és una que em sembla que amb això ha coincidit el director Martí Sans, que és la gent diu, no, si aquí no hi ha antisemitisme. Torno a recordar, i amb això acabo, el 57% dels adolescents rebutgen tenir com a company de classe a un company jueu. Gràcies. Bueno, jo només volia dir una cosa per donar-li raó al Villatoro i al Xavier. Jo no he pogut aconseguir que vingués ningú de la premsa amb aquest acte. Tota la premsa s'ha negat a venir amb aquest acte i el que em va dir el director cultural del diari més important de Catalunya, no direm el nom, diu, de què va el documental? Li vaig dir, del prejudici antijueu. Diu, ah sí? Així vostè suposa que hi ha un prejudici antijueu? Amb això ja...